Per fer-se una ressonància mútua, els terrassencs i les terrassenques esperen 193 dies. Si aquesta prova diagnòstica és al Consorci Sanitari, llavors són 73. La mitjana catalana és de 63 jornades. Són algunes de les dades que serveixen per demostrar, segons Marea Blanca i Moviment per unes pensions dignes, que les llistes d'espera a la sanitat pública són superiors a Terrassa que al conjunt de Catalunya. Per això, els pensionistes que es concentren cada dilluns davant l'Ajuntament per reclamar millores han fet una marxa des del Raval fins a l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. Estem dient que les retallades maten, estem dient que les llistes d'espera maten, estem dient que no entenem el per què a Terrassa tenim percentatges de ràtios superiors com en altres poblacions de Catalunya i volem demanar que es faci aquesta transparència mínimament perquè com mínim tinguem respostes i aquestes respostes les intentarem demanar. Estem en contacte amb els responsables de Marea Blanca, que són els que porten el tema de la sanitat pública, i nosaltres, com a moviment de les pensions, el que fem és potenciar qualsevol moviment social que sigui per la lluita dels drets de la ciutadania de Terrassa i de la comarca. Revertir les retallades i les llistes d'espera de la sanitat pública, el desplegament de la llei de la dependència, reivindicar més places de residències públiques i aconseguir unes pensions dignes blindades per la Constitució són els quatre cavalls de batalla d'aquest col·lectiu que es mobilitza cada dilluns des de fa més de 2 anys. Cada 2 setmanes o cada mes, una d'aquestes concentracions es converteix en una marxa o manifestació per donar més visibilitat a les seves accions de protesta i difondre encara més el seu missatge entre la ciutadania. A Terrassa hi ha 37.000 pensionistes.